Hola, jo sóc la Mary i avui us porto el resum de lectures de l'octubre i del novembre. Hola, doncs sí, en aquest ambient tan nadalenc, com podeu veure aquí, la palanta aquesta de Pasqua, que no n'he tingut mai, no durarà massa temps perquè sóc una killer de les plantes, no tinc plantes a casa, no les sé cuidar, les pobres es moren d'inanició, aniré a l'infern. Però bueno, això, us porto el resum de lectures de l'octubre i del novembre, que van ser 5 lectures. Començarem per l'ordre cronològic i el primer que vaig llegir va ser El zoo de vidre, de Tennessee Williams. És un autor clàssic de teatre i també té alguna novel·la. Se li han versionat moltes obres de teatre i han fet moltes pel·lícules sobre el seu recorregut literari, no? Recordo que a ma mare li agradava moltíssim una protagonitzada pel Paul Newman, que era La gata sobre el tejado de zinc, doncs és de Tennessee Williams, és una altra obra de teatre que m'agradaria llegir. I també obres seves conegudes són un tren anomenat Desig, que també m'agradaria llegir-lo. Bé, aquesta obra que ens presenta Tennessee Williams aquí és molt curteta, és molt prima, no sé si arriba a les 100 pàgines, sí, 101 pàgines, i ens parlarà doncs, d'una família de 3 integrants, són la mare i els 2 fills, però cap dels 3 viu feliç. Vale? Està situada en els anys 30 durant la recessió americana i l'obra té molts tints i deixa veure molt d'aquest ambient derrotista dels Estats Units durant aquesta època. Estaven submergits en una crisi bastant important. El crac del 29 va ser un any abans i aquest ambient de derrotisme doncs, es respira en aquesta obra de teatre. Aquí ens explicarà doncs, la vida d'una família, com us he dit, d'una mare i els seus 2 fills. El seu fill vol ser escriptor però treballa en una fàbrica i la filla té una discapacitat física i la mare se n'encarrega de fer-li notar, no? Durant tota la seva vida. I està recluïda a casa sense fer res. Aquesta noia és una noia jove que ha acabat els estudis primaris i no s'envalentona a fer res a causa d'aquesta coixera que té. Li sembla tot un món i es queda moltes hores a casa. Vale? Intenta sociabilitzar amb altres, però el complex que té és tan gran que li impedeix doncs, aquesta socialització. No? El germà és l'únic que porta diners a casa, que treballa en aquesta fàbrica moltes hores i el que ell vol doncs, per la nit és escriure i no haver de mantenir a la família. I la mare viu en un somni, en el somni que els seus 2 fills doncs, es puguin casar i tindre una vida exemplificant com va tenir ella en la seva joventut, que era una noia que tenia molt d'èxit entre els nois. No? I el que passa que va triar malament el seu marit i la va deixar al cap d'uns anys de matrimoni i després de tenir els seus 2 fills. Val? Llavors ha sigut una mare soltera que sobreprotectora, no? Que no ha deixat llibertat als seus 2 fills i això es deixa respirar doncs, en aquesta novel·la. La mare prepara un sopar, es resumeix en poc més d'una línia l'argument d'aquesta obra de teatre. És un sopar on inviten un company del fill a sopar perquè la mare té interès en que aquest noi doncs, li demani una relació a la filla. Del que es pensa la mare al que passarà doncs, hi ha molt de camí
i això ho sabreu si llegiu aquesta obra de Tennessee Williams. Em va agradar bastant, el que passa que acaba amb un sentiment una mica decepcionant, no? Un aire decepcionant bastant important, que és el que devia voler transmetre Tennessee Williams en aquesta obra. Els somnis de la mare no eren els somnis dels seus fills, tampoc, molt aconsellable. La següent lectura que vaig llegir va ser Notre Dame de París, va ser una lectura conjunta amb la Caravana Lectora, m'ho vaig passar molt bé, em va agradar moltíssim. No podia esperar a les tandes perquè és una trobada per setmana i trobo que... Una trobada per setmana no, potser era una trobada cada 2 setmanes o cada setmana, no ho recordo. Però, ostres, el ritme de la novel·la és bastant àgil, tret d'alguna part potser que Victor Hugo s'explaia en els seus assajos quasi bé, doncs ell explica en diverses ocasions trets fonamentals, per exemple, de l'urbanisme de París en aquella època, en 1482, que és on està situada la novel·la, a les acaballes del gòtic i començaments del Renaixement. A Itàlia ja hi havia el Trecento i el Quattrocento, no? Ja començava a haver-hi una mica de canvi. Aquí està situada en ple gòtic, diguéssim, no? Perquè la catedral és el centre, diguéssim, l'epicentre d'aquesta novel·la, i aquí ens explicarà la història de l'Esmeralda, que s'enfronta a diferents tipus d'amor, no? L'amor tòxic, l'amor possessiu, l'amor incondicional i l'amor aixelebrat, diguéssim, no? En certa manera em va recordar també a Hardy. Vaja, jo crec que Hardy es devia llegir aquesta novel·la quan va escriure Lluny del brogint del món, perquè té molts trets en comú. Podria fer una anàlisi comparatiu entre aquest llibre i el de Hardy. Em va agradar moltíssim. L'únic que vaig trobar, potser per posar-li un però, va ser que l'Esmeralda, per exemple, la vaig veure en certs moments del llibre com molt bleda, és una noieta de 16 anys, sí que es deixa portar o es deixa enamorar per un amor aixelebrat, i aquí em va semblar una miqueta, no? Sent ella una gitana, vivint al carrer, guanyant-se la vida al carrer, no? En aquest sentit la vaig veure una mica fluixa d'esperit, diguéssim. És l'únic que puc dir que no em va agradar tant, però li vaig ficar un 9,5, vull dir que em va agradar moltíssim. Després, l'altra cosa que hi ha, que jo no ho veig com un però, el que passa que potser sí que tendeix, si no t'interessa el tema, et pot avorrir. Són aquestes dissertacions que fica entremig de la novel·la Victor Hugo i, per exemple, en algun moment parla del plànol de la ciutat de París, de l'urbanisme de París en aquesta època, que es fa una mica feixuc, però si ets, per exemple, un ciutadà de París del 1800 i pico, que és l'època en què es va escriure aquest llibre, crec que del 1850 i pico, ara no ho recordo. Aquesta novel·la és del 1831 i ara no sé per què ho deia, això. Sí, això, fa aquestes dissertacions que la gent del 1831 que va ser escrita aquesta obra, potser sí que li interessa o li interessava, o la gent francesa que es llegeix aquesta novel·la sí que interessen aquestes dissertacions. A mi, per exemple, n'hi va haver una que em va agradar moltíssim, que comparava l'art romànic i l'art gòtic i fotia caldo als renaixentistes, no? Els que havien anat després de l'època gòtica, i també deixava bastant pels terres els restauradors que havien restaurat aquestes obres medievals, no? Aquesta sí que em va agradar, aquesta dissertació sí que em va agradar, vull dir que
sí que potser et trenca una mica el ritme de la novel·la, però s'agraeix. A més, cal saber, o jo no ho sabia, i cal saber que aquest llibre que va fer Victor Hugo segurament va salvar Notre Dame de la runa, perquè llavors, a partir de l'èxit que va tindre aquesta novel·la, es van començar a ficar les piles per restaurar Notre Dame, que al 1830 queia a trossos. Gràcies a Victor Hugo tenim la catedral de peu, segurament. Vaig xalar. La veritat és que vaig xalar llegint-lo, em va agradar moltíssim. El següent llibre que vaig llegir va ser Tsunami, de l'Albert Pijoan. Aquest llibre el vaig llegir en un taller de lectura de la Biblioteca de Tarragona, que es diu Biblòpsia. Ve l'autor i ens explica com ha creat l'obra, com l'ha escrita, i curiositats al moment d'escriure-la, o prèvies o posteriors. És un club molt interessant. Jo no hi vaig poder anar aquesta vegada perquè em coincidia amb coses dels nens i em vaig quedar amb les ganes, no? Aquí ens parla l'Albert Pijoan de 3 cosins que són fills d'una família d'hotelers que tenen un hotel a Sri Lanka. I són el pitjor de la societat, són uns malcriats, són uns capritxosos, ho volen tot, són uns despilfarradors empedernits i estan a Sri Lanka, allí a l'hotel, on la família ha inaugurat un hotel, i fan una cosa molt greu, i en aquell moment de fer aquesta cosa arriba el tsunami. Els veuen enxampats pel tsunami del 2004 i la resta del llibre és una voràgine de fets dels 3 cosins, de les quals sembla és com un remolí, no?, del qual no puguin sortir perquè han fet aquesta cosa al principi, no? Són una sèrie de tsunamis que els hi van passant a aquests cosins, fins que, el que em va passar a mi en aquest llibre és que només començar, o sigui, el volia deixar, és que eren els 3 personatges eren insuportables, em queien tan malament i feien unes coses tan fora de lloc que em causaven repulsió, la volia deixar. El que passa que sí que és veritat que com que està explicat d'una manera com si t'expliquessin el llibre, és a dir, no té punts ni comes, no té diàlegs, els diàlegs estan senyalats només per la majúscula i és com, té un sentit de l'oralitat molt, molt gran, no? L'Albert Pijoan sempre vol o crea les seves obres amb aquest sentit de l'oralitat que es pot detectar perfectament només començar el llibre, no? És com si t'expliquessin el llibre i passa d'un tema a l'altre, doncs, sense fer pausa, no? Sense haver-hi un paràgraf primer i després un altre paràgraf, un punt i a part, no, és tot seguit. Que això també em va tirar enrere en un primer moment, però després li trobes el sentit i veus per què està fet, no? Aquest llibre, doncs, potser hi va haver un moment en què el realisme màgic que hi posa pel mig no em va acabar d'agradar, però m'ho vaig passar bé també, m'ho vaig passar bé. Li vaig posar un 7. Després, el següent llibre que vaig llegir va ser l'Olive Kitteridge. L'Olive Kitteridge em va agradar moltíssim, de l'Elizabeth Strout. Ja havia llegit algun conte d'ella i m'havia agradat. El que passa que el fet de ser contes, jo sempre us ho dic, que el dels contes jo últimament n'estic llegint moltíssims, però no és una cosa que m'acridi molt l'atenció. Però en aquest cas, jo crec que aquesta dona, l'Elizabeth Strout, escriu molt bé, arriba molt bé el dibuix del personatge. L'Olive Kitteridge és una persona molt excèntrica, trobo, excèntrica, però és molt tossuda, molt sèria, però juga molt amb l'ironia també, no?
no sé, no t'hauria de caure bé, no hauria de caure bé perquè és una antisocial del copón, però no sé, hi ha alguna cosa en ella que et crida molt l'atenció, no? Aquí ens explicarà a través de com si fossin 13 capítols, 13 relats, crec que n'hi ha 13, doncs 13 històries de personatges diferents, amb les quals l'Olive Kitteridge doncs, hi està una mica més o menys involucrada, no? Sempre en cada un dels contes o ella és la protagonista o està lligada d'alguna manera amb el personatge o va tindre un contacte amb el personatge. Són històries molt tendres algunes, no? I molt dures les altres. I també ja us dic que té un toc irònic que a mi em va agradar moltíssim. Té bastants llibres de l'Elizabeth Strout sobre el tema de l'Olive Kitteridge, crec, bueno, i si no, de la Lucy també, i bueno, aniran caient, és una autora de capçalera que sempre es quedarà amb mi. I després, per últim, aquest mes de novembre, el mes d'octubre crec que em va contactar un escriptor del qual vaig fer un taller a la biblioteca també. Ell va quedar finalista en el Premi Tinet de l'any 22, si no recordo malament, 21-22, i el taller que vam fer lectura del seu conte, doncs va participar, jo també vaig participar. Era un taller en el qual s'analitzaven els contes finalistes del Premi Tinet i els autors doncs, deien la seva mitjançant videoconferència, no? I fèiem trobades a distància doncs, pel Teams. Va ser molt xulo i va contactar amb mi perquè vaig fer la ressenya d'aquest llibre del Premi Tinet, amb aquests contes, i es devien recordar de mi i em va demanar que si em podia enviar el seu llibre de contes nou perquè el llegís. I li vaig dir que sí, que encantada, que encara me'n recordava molt del seu conte escrit i analitzat que es deia el Tetraedre i que a vegades em venia al cap, no? I res, me vaig llegir el seu llibre i aquest llibre és L'Orb Abominable. És un conjunt de, crec que són 9 contes, així una mica, diguéssim, fora de la meva zona de confort totalment. Si els contes ja són fora de la meva zona de confort, imagineu-vos contes obscurs i una mica tenebrosos, tètrics, psicològics, tenebrosos, inquietants moltíssim. El vaig gaudir bastant. Sí que té una manera d'escriure com si fos un clàssic, és una manera molt culta de llegir, d'escriure, que a mi m'agrada molt. Et retrobes com amb un aire de clàssic que ve molt de gust. El que passa que és bastant exigent, demana concentració, aquesta manera d'escriure, però a mi personalment m'agrada molt. I res, crec que li vaig posar un 8, ara no me'n recordo, i res, si treu una novel·la, aquí estaré per llegir-la, perquè ja et dic que m'agrada molt la manera que té d'escriure. I fins aquí el resum de l'octubre i el novembre. He llegit relativament poc, aviat s'acostarà a final d'any i farem el recompte de llibres, però aquest any no ha sigut dels que més hagi llegit, però he llegit molt bons llibres, n'hi ha forces de 5 estrelles o de nota alta, 8, 9 i no sé si algun 10. Estic contenta, ja farem el vídeo resum de l'any cap al mes de gener o abans d'acabar l'any, no ho sé, si tinc una mica de temps. Però ara, com que estic posada en la lectura dels Fills de la Boira, que ja us vaig deixant els resums dels capítols per si els voleu mirar. Sé que no interessa molta gent, però bé, tenia un objectiu, aquests vídeos dels Fills de la Boira, i era que doncs, el meu home, el Pep,
com que està immers, diguéssim, en els jocs de taula, no hi posa gaire interès en llegir-se la novel·la dels Fills de la Boira, que de Vir traurà doncs, ara al gener, perquè s'ha retrasat una mica la seva publicació, però el joc de taula dels Fills de la Boira, doncs, si algú està interessat en saber de què va la història, teniu els vídeos resum del llibre. I res, doncs estic acabant Els Fills de la Boira per segona vegada, jo ja l'havia llegit en castellà, aquest llibre, feia un parell d'anys, i res, porto com a 15 dies ficada aquí i com que és llarg, doncs és l'únic llibre que estic llegint ara actualment. Fins aquí el resum, doncs, i ens veiem amb el proper vídeo, que serà el resum de desembre, suposo, però com que només he llegit Els Fills de la Boira, segurament ja serà el recompte de final d'any i balanç. Val? Fins una altra, ens veiem aviat. Adéu.